Avui, i en el marc de la programació del 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, donem continuïtat als dijous feministes amb un programa en directe de la Malifeta. Com us en sumeu, viurem una tarda ben especial, així que apagueu els mòbils i poseu-vos el cinturó, que això d'avui serà un bon viatge. Conduït per l'Anna Ballesteros i la Irene Peraire, benvingudes a la Malifeta. Benvinguda a la Malifeta. La teva cita amb les amigues. La conversa de bar amb micròfons. La teràpia de l'Anna Ballesteros i la Irene Peraire. Bueno, Hola. un cop més omplint els locals. Com ens agrada. Com estàs, Anna? Estic molt bé, molt contenta d'estar aquí al casal de Uyanga. Ja, avui juguem a casa, increïble. Aquest espai per nosaltres és com, no sé, molt especial, no? O sigui, ha sigut la nostra... on ens hem format en la militància d'aquí de Vilanova. Total. Llavors, molt agraïdes de poder fer això aquí. Sí, a mi m'encanta Sí, estar sí. al casal de Vilanova. Tens tota la raó. Confirmo. No, t'estava escoltant, eh? Sí? Sí, no m'ha semblat, però t'estava escoltant. Vale. No, realment el casal és casa, no? Sí. Per nosaltres hem passat aquí de tots els colors Sí. i el que s'ha de passar encara. Sí, i bueno, clar, exacte. També estic molt contenta perquè, tot i que no us sembli, avui comença la primavera. No us sembla? No us sembla, perquè portem aquí, bueno, clima britànic, ja s'ha fet molta aquesta broma, o sigui, els Instagrams no paren de... Bueno, tu no És ho que saps, no tinc xarxes però socials. jo també he contribuït, vale? Ho he de dir, però foto de clima gris, de pluja... Sí, necessitem... O sigui, No us és que al agrada final res, no us agrada res. només som unes noies mediterrànies que necessitem una mica de sol. No us agrada res, la veritat, eh? Després quan no plou, no plou, ara que plou no us molesta... Bueno, anem una mica també a calmar-nos amb el temps. Primavera està bé, ja veurem dintre d'uns mesos amb les al·lèrgies, llavors tothom, ara l'al·lèrgia... Però a tu t'agrada la A mi primavera? m'agrada molt la primavera perquè jo odio el fred amb totes les meves forces, només vull que sigui juny, però jo no canvio, jo sempre dic el mateix. Digue'ns la veritat de com estàs. A veure... No ens venguis coses de la primavera. No, sí, estic bé. És veritat que portem uns dies, a més, parlar-ho aquí és com, bueno, el nostre espai, no? Però sí que són dies una mica esgotadors per ser militant feminista aquí a Vilanova. Tampoc és que tinguem ganes d'entrar en el detall perquè doncs, la gent que sap de què parlem doncs, ja ho sap, i la gent que ens coneix i ens ha escoltat una mica també sabrà què en pensem de tot plegat, vull dir, som bastant transparents, tot i que ara aquí no diguem totes les paraules. I més que ho serem. No? I bé, nosaltres doncs, d'aquí només volem enviar una forta abraçada a totes les companyes que s'ho curren a diari per fer d'aquesta ciutat doncs, un lloc vivible per a totes i totis. No? I tant. Aplaudiment aquí, molt bé. Gràcies. En públic, la veritat és que m'encanten. La veritat és que els espais de militància feminista tenen molta feina per estar perdent el temps en segons quines coses. És una llàstima. Nosaltres des d'aquí només volem recordar que el feminisme que aquí es defensa és antiracista, interseccional, anticapitalista i, evidentment, transinclusiu. Nosaltres només volem recordar que el feminisme es gaudeix i ens uneix. Que maco, això. A més, venim d'un 8M molt guai. Venim d'un 8M molt guai, Va d'un ser un dia carnaval molt guai. O sigui, vam omplir els carrers, o sigui, això sempre està bé. Total. No ens amargaran 4 incels o el que siguin. Dit això, secció d'actualitat. Joni, Sí. dale. Vale, jo començaré parlant de la part més xunga de l'actualitat perquè al final sempre me l'acaba entossegant a mi la Irene i la passaré molt ràpid, vale? O sigui, només titulars, perquè a més dona la sensació que estem com en el dia de la marmota i tampoc és que us vinguem aquí a explicar coses que no sapigueu ja, no? No us dona la sensació que estem com preparant-nos tots per una tercera guerra mundial, perquè això és aquest és l'ambient que es palpa quan escoltes doncs, la tele, qualsevol tertúlia de ràdio, al matí, al vespre, a la nit. És igual el que escoltis, però sempre hi ha com aquest discurs bel·licista, no? Ara mateix. I tot això doncs, perquè tenim aquí a Trump doncs, apretant perquè la Unió Europea doncs, augmenti la seva despesa militar i amenaçant que si no es farà doncs, estarem desprotegits davant de qualsevol atac, bla, bla, bla. Bé,
Doncs amb això l'estat espanyol al final anirà augmentant la seva despesa militar fins a arribar al 2,7% del PIB l'any 2029. Sabeu quan destina en polítiques de cooperació i pau? El 0,24%, del 0,7% que hauria de destinar-se des de fa ja com 20 anys que es parla d'aquest 0,7. Pel que sigui, doncs segueix sense interessar articular solucions que prioritzin la cooperació, la pau, per generar propostes col·lectives per garantir els drets humans. Això, doncs mira, de moment segueix sense interessar. I sabeu què passa quan s'incrementa en política militar? Doncs que hi ha diners per llançar més bombes. Evidentment, jo ja sé que això és superpopulista i demagog, però també m'anava bé per enllaçar la següent notícia, que és que Israel ha tornat a trencar l'alto al foc i ha assassinat a més de 400 persones aquesta setmana i entre elles un número superelevat de nens i nenes. I en ple ramadà. Exacte. Un atac en ple ramadà amb tot el que implica per la comunitat palestina aquestes dates. Així que, com sempre, per no oblidar-nos, Israel sent Israel i seguint perpetrant el genocidi palestí. I per últim, però no menys important, tenim també Amazon, que és igual quan... O sigui, és que és igual el dia que sigui, és igual el moment en què escoltem això, sempre estarà Amazon allà amb una excuseta, amb una mentida més, allà estarà ell, sense haver dimitit, allà estarà ell, sense trepitjar la presó de moment. Valencians, valencianes, que sapigueu que seguim amb vosaltres, que no ens oblidarem de qui és el responsable de la mort de 224 persones que podrien haver-se salvat si s'hagués decretat l'alarma a temps. Així que, un cop més, Amazon, dimissió. O sigui, és que no hi ha més. Molt bé. I després d'aquest moment de bajona, que és el que s'encarrega l'Anna, diguéssim, jo porto com noticietes per subidon, vale, ara? Una és que Tesla, l'empresa de Musk, ha perdut la meitat del seu valor en menys de 2 mesos i com que va fer servir les accions de Tesla per comprar X, Twitter, doncs igual li embarguen aquesta xarxa social i ja no tindrem més problemes de sequera perquè estarà el món ple de llàgrimes d'incels i nazis. Aquest és el públic que ens agrada. Una jutgessa de Madrid ha condemnat el Vicé Pérez a indemnitzar amb 60.000 euros a Ábalos per difamació de la publicació d'unes fotos, bla, bla, bla. No és que Ábalos ens preocupi en especial interès, però el Vicé Pérez l'odiem i si li fan pagar 60.000 euros, doncs aplaudiment també per això, per aquesta jutgessa de Madrid. El sindicat de llogateres camina fort cap a la vaga dels lloguers i ho han portat una petició per regularitzar la vaga al Parlament, així que un aplaudiment i suport per aquesta bona gent del sindicat. Això és trampa, tu poses aquí, dius la notícia i demanes que t'aplaudeixi la gent, no? Sí. Per això he posat, Anna, tu la part de dalt, en el guió. Molt bé, molt bé. I la persona més gran de Catalunya és una dona i ha fet 112 anys i es diu Angelina Torres. Això és un aplaudiment per l'Angelina Torres, també. Bueno, ara vindrà el moment que no li agrada gens al públic, que és que surto a parlar amb vosaltres. No us amagueu ni mireu al terra. Bueno, si esteu al dia del tema que fem avui, que és el tema de menopausa, i us volíem preguntar, què diríeu? Si us he dit una paraula sobre aquest tema, què diríeu? Calores, sofocos. Calores, sofocos. A veure, per aquí, una paraula. Envelliment. Envelliment. Hola, Paula. Vols que et pregunti una paraula, tu també? Així m'agrada. Desconegut. Desconegut. Clara, apunta. A veure, per aquí una paraula. Llibertat. Boníssima, que maco això. No molt bé, no arribem més lluny perquè em fa por que el cable no arribi. No, hi ha més preguntes. Hi ha més preguntes. La pregunta és, algú de vosaltres ha conviscut amb algú que tingui la menopausa alguna vegada? Per allà diuen que sí, però t'has d'apropar perquè si no el micro no arriba. Passa, passa. Sí, arriba. A veure, tu amb qui has conviscut? Jo amb mi mateixa. Important, amb tu mateixa. I ens vols explicar alguna cosa que creguis que pugui ser interessant? Doncs pràcticament no em vaig notar tots aquests símptomes que diuen que hi ha. Jo pràcticament no els he percebut. I sí que han sigut uns anys
una mica, doncs això, no? En períodes en què no sé, no? Venia la regla, no et venia, estava desregulat, però cap cosa... Clar, bueno, que deies, està passant i ja està, no? Ximpur. Molt bé, escolta, Clara, després en parlarem d'això. Qui més ha aixecat la mà? Tu has aixecat la mà, vine cap aquí, guapa. Sí. Com et dius? Andrea, Andrea, amb qui has viscut tu? jo i ma mare. I què recordes? Sofocos i insomni. Ah, sofocos i insomni. Vaja. Anna, vols que pregunti algú més o em deixes seure ja? No, jo crec que ja està. Vale, molt bé, és que és la jefa, ella. Sí, jo crec que ja està. La resta de coses les anirem... I si no, tornem a obrir torn de micros i ja està. Vale, perfecte. Doni, puja la música que hem de fer aquí uns canvis. Doncs avui venim amb un temazo que ha estat i encara és un tabú monumental, la menopausa. Aquest procés biològic que viuran o que ja viuen milions de dones arreu del món, però que del qual sembla que ningú vol parlar. I si es parla, sovint és des d'un discurs mediàtic, mèdic, estereotipat o directament paternalista. Però com afecta la menopausa a la vida de les dones des d'una perspectiva feminista? Què passa amb els cossos que no encaixen en el relat de joventut eterna? Per què, encara que ens fa vergonya parlar d'això o s'embolica amb silencis i estigma? Exacte, i la qüestió és que la menopausa no és només un tema biològic, és un tema polític. És una etapa de la vida invisibilitzada, plena de prejudicis i on el sistema patriarcal fa de les seves, relegant l'experiència de les dones a un racó ple de silencis. Avui volem trencar aquests silencis, posar damunt la taula els tabús i preguntar-nos què està passant amb la menopausa i per què encara arrosseguem tant de desconeixement i estigma? I per ajudar-nos a respondre a aquestes preguntes tenim una convidada molt especial que dedica temps i recerca a analitzar aquest tema en profunditat. Ella és la Clara Selva-Olit, autora de l'estudi El tabú de la menopausa, publicat per la Fundació Josep Irla gràcies a la beca d'estudis feministes Nativitat Yarza. Un treball que explora com es viu el climateri a la nostra societat i que busca destruir tots els mites, tabús que s'hi han construït al voltant fruit de la poca informació que se'n té d'aquest fenomen. A la introducció d'aquest estudi, la Clara cita a Jennifer Gunter i diu així: la cultura del silenci que rodeja la menopausa en la nostra societat patriarcal és per posar-se a plorar. Segons sembla, no hi ha res tan vergonyós com el cos d'una dona que envelleix. I bona part de la nostra societat tracta la menopausa més que com una fase de la vida, com una fase de la mort, com una espècie de premort. Clara, benvinguda a la Malifeta. Moltes gràcies, molt contenta d'estar amb vosaltres. Que guai, nosaltres de que estiguis Que aquí. bé. És per nosaltres un tema super desconegut, o sigui, crec que, bueno, no sé la Irene, però jo almenys fins que no hem tingut aquest programa entre les mans no m'he començat a preguntar coses ni a llegir coses al voltant de la menopausa. No, jo igual. De fet, ja ens va costar molt també primer plantejar-nos com tracta el tema en el programa, com faríem el capítol, a qui convidaríem, perquè teníem tant desconeixement que no volíem cagar-la tampoc. Comencem pel principi. Parlar de menopausa és correcte o diem climateri? Bueno, aquí entrem en el primer tema ja, que depèn molt del context. És a dir, tècnicament la menopausa fa referència únicament al moment concret en el que una persona que menstruava, parlem no de dona, sinó persona que menstruava, deixa de fer-ho durant almenys 12 mesos consecutius. Per tant, si ens referim a tot el període, és a dir, l'abans, el durant i el després, ens estaríem referint al climateri. Ara bé, jo crec que això és el primer termòmetre, no? I m'agrada dir, és el primer termòmetre perquè ni coneixem aquesta etapa amb el nom que hauria de tenir. No la coneixem com a climateri. Clar, jo primera notícia que existia Correcte. aquesta paraula, o sigui, Correcte. és molt fort. Per tant, bueno, ja és el primer punt de desconeixement. I quines fases té aquest climateri i com afecten a la vida de les dones? El climateri té 4 fases principals. La primera seria la premenopausa, no? Que seria aquell moment, aquesta etapa ja de transició, diríem, pot començar al voltant dels 40, però això de les edats tampoc ho agafem un pinces, no? Perquè no hi ha una normalitat. Aleshores, en aquest període, la premenopausa, què comencem a veure? Doncs cicles menstruals irregulars i símptomes com, per exemple, els canvis d'ànim, l'insomni que deien, o les sufocacions, no? Els fogots que coneixem totes. Després vindria la perimenopausa, que seria l'avançada de la menopausa. És aquell moment ja que ja ens preparem, no? Com aquella carrera de transició que estem entrant en aquest moment, i per tant
tots aquests símptomes que hi ha, o manifestacions que començàvem a tenir a la premenopausa s'aguditzen una mica més. Per tant, fogots, calors nocturnes, l'insomni, els canvis d'estat d'ànim, i ja comencem a notar també la pell i les mucoses amb més sequedat. Després ja vindríem la menopausa en si mateixa, no? Que és aquest moment que dèiem que desapareix completament la menstruació i no torna a venir en 12 mesos o més, no? Està clar. Està caracteritzada doncs, pels fogots que dèiem, les suors nocturnes, sequedat vaginal, sobretot, i alteracions del son. I després tindríem la postmenopausa, que seria ja tota la vida que ens queda després de la menopausa, que és molta. Sí? Que això també és molt important dir-ho. I, per tant, tots aquests símptomes o manifestacions que hem anat tenint es van calmant perquè les hormones es van estabilitzant, però sí que poden aparèixer altres afectacions, no? Més a llarg termini, com podria ser l'osteoporosi o més malalties cardiovasculars. Creus que el climateri en general és una fase solitària per les dones? El climateri pot ser una fase solitària, depèn molt de com es visqui i com s'enfronti. És a dir, el que recull amb l'estudi, el que veiem és que si es naturalitza i es parla obertament d'aquesta etapa vital, aquesta etapa pot ser més acompanyada, per tant pot haver més sororitat amb altres persones o tenir més recolzament per part de la família. Ara bé, quan no es parla, perquè costa, perquè és un tabú, perquè tradicionalment hi ha hagut molts estigmes al voltant d'aquesta etapa vital i de vegades s'intenta amagar, aleshores sí que veiem que pot ser un procés molt més solitari i que es visqui amb més por, frustració, amb vergonya inclús, perquè és com, ja estic transitant cap a una etapa, cap a la vellesa. No? Crec que en algun moment s'ha dit, alguna persona al públic deia l'envelliment, tot això ressona al nostre cap i de vegades tampoc no ho volem compartir per tot el que suposa per nosaltres. Clar, també, relacionat amb aquest moment d'envelliment, també s'ha viscut com una malaltia en lloc d'un procés que és natural i que va amb el procés vital des que vius fins que acaben els teus dies. Quin efecte té sobre la vida de moltes dones viure això com una malaltia i no pas com la vida mateixa? Clar, això, viure com una malaltia el que ens porta molts cops és a no manifestar el que ens està passant, no? Perquè, clar, ningú vol veure's a ulls de la societat malalt, entre cometes, no? Per tant, el fet de viure com una malaltia el que reclueix més fa aquesta vivència més de cas únic. O sigui, jo em quedo a casa, no ho dic, no ho explico, perquè, clar, prefereixo no compartir-ho per no entrar a formar part d'aquell altre grup, no? Una miqueta, la literatura et diu que la menopausa molts cops és el llindar on es trenca la feminitat, no? És a dir, com que ja passes a l'altra banda. Per tant, però potser no ho dic i ho dic d'una forma més, com si fos una malaltia, com una cosa més única, més personal, amb aquesta vivència amb la qual segurament ho viuré molt pitjor, perquè no tindré una xarxa amb qui poder-ho explicar, una xarxa que em doni aquest suport que jo necessito, aquesta comprensió, o una xarxa que simplement sigui per parlar, no? Per veure que, escolta'm, el que m'està passant a mi, escolta, també t'està passant a tu, que és normal, clar, és una etapa vital i ja està, i com qualsevol altra. En l'adolescència potser no ens vam plantejar tant, escolta, tu t'està passant això i a mi això altre, no? Perquè està naturalitzada. En canvi, la menopausa, doncs no tenim aquesta sort i aleshores cadascú ho viu o ho pot viure d'una forma molt individual. I tot i que no és una malaltia, sí que s'ha d'anar al metge quan es comencen a tenir els primers símptomes? A veure, jo el que recomanaria és anar al metge abans, o sigui, perquè el que ens estem trobant, el que està passant molt ara a la societat d'avui en dia és que, ostres, la maternitat s'ha allargat, no? És el que estem veient, s'allarguen les maternitats, aleshores quan un es planteja que vol ser mare, què passa? Carai, doncs no tens, la reserva ovàrica ja està per los suelos, no? Perquè clar, no t'ho has plantejat i potser tu, si haguessis anat al metge, o potser hi anaves, però el metge no mirava aquest indicador, doncs escolta, tu ja tindries una mica el full de ruta de dir, bueno, com estàs, quanta reserva ovàrica, i això està molt relacionat, la reserva ovàrica, amb quan tindràs la menopausa. Per tant, tu també et vas fent una idea de dir, caram, doncs aquest moment pot estar més a prop del que jo em pensava, no? Ara estem fent una investigació i veiem moltes dones que tenen la menopausa precoç i amb 38 anys l'estan tenint, i amb 40, i amb 42, i per tant, és un fet sorpresiu, no? I que es pot viure d'una forma més complicada, no? Que sigui abans d'hora. Per tant, jo recomanaria anar al metge de forma regular per tenir aquest control i aleshores, sobretot, anar al metge quan hi hagin símptomes que t'estiguin afectant el teu benestar, que és el més important. Clar, amb això que comentes, anar al metge i tenir un control del que li passen als teus ovaris, bàsicament,
O sigui, nosaltres podem saber quan s'apropa aquest moment i llavors entenc que el metge sí que hauria de tenir com aquesta visió de... perquè no existeixen aquests controls. De fet, si tu vols fer-te una reserva ovàrica, has de fer-ho per la privada i has de pagar un munt de diners i també es fa més pensant en si et vols quedar embarassada que no pas per preveure la teva menopausa o el teu climateri, no? Però és fàcil de veure, és a dir, que amb una analítica ja pots veure la hormona, com la tens, no? I això és un primer indicador, que no és només un, però se n'agafen varis, fent ecografies, vull dir, hi ha indicadors, i jo el que penso és que s'hauria d'incorporar en aquestes revisions totes aquestes tècniques perquè una persona, doncs, més enllà d'anar-te a fer la revisió ginecològica, et puguin dir, escolta, estàs molt bé, però vés amb ull, perquè no sé si tu tens plantejat ser mare o no, però en tot cas tingues en compte que t'estàs acostant als 35 anys, ets una reserva ovàrica doncs, que sembla que potser no és molt alta, no? Perquè hi vagis pensant, perquè també sabem que a partir dels 35 doncs, és un llindar important en la disminució d'hormones femenines. Quin agobio, ara. I ara, No. I ara de sobte estic pensant, ostres, No. jo pensava, vale, m'és igual no tenir, no sé, la reserva ovàrica no és una cosa que em plantegi, però ara començo a plantejar-m'o ja per altres coses, saps? En plan... La reserva. Vale, seguim amb l'entrevista. Seguim amb l'entrevista. Jo tinc una cosa que m'ha semblat molt curiosa, és que aquests dies preparant el capítol... No estic seguint el guió ja. No passa res, Vale. jo ja me l'he saltat també. Vale. Normalment nosaltres convoquem a gent que sabem que normalment ve de públic o que els agrada la malifeta i hem contactat a homes, no? I quan de què va aquest capítol? Ja ens han dit la menopausa. Ens han dit com, bueno, ja... No? I veiem que al final hi ha majoria de dones també de públic. No se senten cridats els homes, no? Malauradament no se senten cridats. O sigui, és un fenomen que ens passa a més de la meitat de la població, o la meitat de la població, i que té repercussions a nivell social, laboral, perquè, clar, les afectacions que pugui tenir, de vegades passem climateris o menopauses que no tenen cap tipus de sintomatologia, i tot perfecte, fantàstic, però de vegades no, i per tant té afectacions en els diferents nivells, o si no relacionals, de família, tots tenim dones al nostre voltant. Per tant, els homes haurien de ser els primers cridats també per entendre bé quina és aquesta etapa, què puc fer jo per acompanyar aquestes persones, no? La meva mare, la meva parella o qui sigui, o la meva companya del treball, i com puc també ajudar a normalitzar aquesta etapa vital i, més enllà d'això, a donar suport a que s'implementin mesures que puguin ser, que puguin ajudar a aquesta transició vital. Clar, jo crec que igualment també ve molt associat a tots els tabús i els estigmes que hi ha al voltant d'aquest fet, no? Llavors, una altra cosa que també ens plantejàvem és com podem fer-ho per mirar el climateri des d'una visió doncs, molt més positiva, que no estigui tan vinculada a la pèrdua, no? O sigui, perquè al final és com ja has perdut la teva joventut, ja has perdut... Hi ha un dol al final, sí, no? Això també. no sé, també perquè al final el fet de ser dona està molt relacionat al fet de ser mare, no? Llavors, si ja tu no pots ser mare perquè ja tal, fin, no? Si ja no serveixes a la societat, no li acabes per no servir. Llavors, com fem per transformar aquest missatge i per dir-los, ostres, igual que acompanyem a les persones, no sé, en l'etapa d'adolescència, també hem d'acompanyar a les dones en aquesta etapa, no? Perquè també és desconeguda per nosaltres. Bueno, el dol és inevitable, no pot ser. Digue'ns-ho tu. M'estàs preguntant, Clar, bueno, preguntat no. a la persona que no toca. Però el dol és inevitable, igual que a l'adolescència tens un dol de que deixes de ser una nena petita, no? En això també hi ha un dol? A veure, és comú que hi hagi un dol. No tothom, però és comú que hi hagi un dol. Hi ha gent que... Jo he de dir que la menopausa també és una època que amb l'estudi veiem que és una època que pot ser fantàstica, és a dir, de redefinició de la pròpia identitat i de dir, jo ho veig com un partit. Imaginem-vos un partit, no? Hem jugat la meitat del partit. Bueno, ha anat bé o ha anat malament, bueno, no m'hi fico, però anem a la mitja part, no? En aquell moment, és el moment que dius, o sigui, jo ja tinc una estona per reavaluar com ha anat, no? Si on estic és on jo volia estar, si m'agrada, si no, fer els canvis que jo vull implementar i tinc una altra meitat de partit per jugar-lo, no? Per tant, jo penso que és un moment com de parada, de reflexió i de dir, bueno, escolta'm, què vull ser jo? Soc feliç amb la vida que tinc? M'agraden les coses que estic fent? O poder no, Poder és el moment de dir, em poso em llico la tovallola al cap i canvio moltes coses. I això és el que es veu de l'estudi, que moltes dones diuen, és que va ser un moment per mi
per reconèixer-me, per reconnectar amb mi mateixa. Potser vaig engegar a la meva parella i, saps? O sigui, van passar moltes estic coses veient aquí. que no pararem de qüestionar-nos coses. Jo pensava que No s'acaba mai, arribava un punt que ja dius, mira, estic estable, estic bé, aquí me quedo. No, o sigui, tota l'estona tu. Vale, bueno, està bé ja saber-ho. Hem d'estar preparades. I ara que deies això d'engegar la parella, una manera delicada de fer aquesta pregunta, què passa amb el sexe i el climateri? Bueno, jo crec que el que passa amb el sexe i el climateri és aquesta mitja part, no? Que diem, bueno, realment, potser les relacions que jo havia tingut eren les que em satisfan, entén-me, no? Hi ha un punt que és veritat que poden haver-hi canvis, i solen haver-hi canvis en la pell, canvis en la sequedat vaginal i tal, i per tant és el moment de redescobrir, si no s'ha fet ja, que jo convido a fer-ho abans, la sexualitat més enllà de les formes tradicionals, del coitcentrisme, i, no? Vull dir, explorar noves formes de sexualitat. Clar, quan no s'ha fet abans i la identitat sexual està molt lligada a una sèrie de conductes, aleshores pot ser un moment bastant complicat. Sí? Per això, pel tema més de pell i de sequedat. Però, si no és així, s'han explorat altres vies i tal, bueno, les dones estaven encantades, sí? Perquè hi ha altres formes, diuen, mira, potser ho hagués hagut de descobrir quan tenia 20 anys, no? O sigui que hi ha altres formes i que m'ho puc passar molt millor i que poden ser molt més plaents que potser el que estava fent fins ara, no? Per tant, per mi, seguint una miqueta el relat d'aquestes dones, no és el final de la sexualitat, ni molt menys, però sí que pot ser una porta per redescobrir noves formes. Molt bé, això també ens ho apuntem, no? Perquè és que sembla, si no, que també quan arriba la bellesa s'acaba tot i no. Evidentment, la vida continua i també, llegint l'altre dia una entrevista, veia que el senyor aquest que es va posar el nom al concepte aquest de la menopausa la va definir com l'infern de les dones, no? I crec que encara arrosseguem tots aquests tabús. Quines conseqüències ha tingut aquest tabú i aquest aparellar-lo amb el sinònim d'infern per les dones? Perquè, clar, encara és com arriba la menopausa, ai, madre, no? En plan... Aquest metge francès, a mi que em perdoni, però va estar molt desencertat de posar, no? De titllar-ho així. A més, jo penso, mira, deixes de tenir dolors menstruals, et jubiles, o sigui, paraís, no?, per les dones, quan arriba, no?, en plan... Totalment. Però el que ha fet això és justament que hi hagi desinformació, no? Com que és l'infern per les dones, doncs qui vol parlar de l'infern i el malament que s'està passant? Doncs ningú. Hi ha desinformació, si hi ha desinformació, això perpetua, la desinformació sol perpetuar una espiral de silenci, no? De silenci, de secretisme, no ho dic, no ho explico, que aflorin, per tant, mites, mitges veritats, grans mentides, no? Que hi ha al voltant de tot plegat, i que sobretot doncs, se sostingui en intentar molts cops en ocultar el que s'està vivint, que al final és una etapa natural i que així com tenim molt naturalitzada l'embaràs, que està molt bé, però l'embaràs pot ser opcional, no? Però en canvi la menopausa no, és obligatòria, no? Per tant, encara l'hauríem de tenir més naturalitzada i per contra no és així. Sí, no, volia dir que referent a això de la poca informació, no?, i la desinformació, a més, perquè si és poca i a més hi ha desinformació, tu comentes a l'estudi, perquè li dediques a més, al teu estudi a la iaia Dolores per ser la teva font de saviesa, valentia i fortalesa, i llavors ens preguntàvem si les millors fonts d'informació sobre tot això estan preguntant a les nostres mares, a les nostres àvies. Bé, és que elles ja han viscut aquesta experiència, a més en un context segurament on encara se'n parlava molt menys, no? O potser era molt més tabú i costava molt més afrontar-ho. Ara bé, en les entrevistes el que es veu a l'estudi és que anomenen de forma majoritària a les mares com les grans referents, més enllà que hi hagin tietes, amigues o àvies. Les mares són les grans referents, però no tant pel rol de confident, sinó per l'observació i el record. Ostres, jo recordo la meva mare, i aquí ja juga el mite. La meva mare que estava allà amb uns fogots, això és terrible. Jo la veia allà amb el vano i estava... Buf, no? Aquesta època és maldita, no? Per tant, el record de la mare condiciona molt la teva expectativa de menopausa. Però el que també veiem amb els estudis és que en les societats on les generacions viuen de forma més conjunta hi ha una major transició de coneixements, està clar, entre les dones, i per tant la menopausa sol ser més visible i se'n parla més. Quan estem en contextos on prima més la independència, doncs la vida moderna, sobretot, fragmenta més a les persones, aquesta experiència pot ser més solitària.
Clar, estem un altre cop al mateix, compartir experiències, parlar de les coses, que Normalitzar. sigui un tema que es parli. No volem de parlar de dones i a nosaltres, fent el guió, ens va sorgir la pregunta de si has detectat diferències de com viuen el climateri les persones trans o no binàries. La veritat és que aquest és un dels propers passos que abastarà l'estudi. L'estudi es va centrar només en dones, bàsicament per un tema de temps. No? Eren 6 mesos, s'havia de fer una recerca i preferia com posar la lupa bé i tenir un col·lectiu, tot i que fos reduït, però intentar conèixer bé un col·lectiu que no entrar a més. Per tant, és un dels següents passos que, i penso que és clau, perquè si el climateri ja és una etapa invisibilitzada, no em vull ni imaginar què pot arribar a suposar per persones trans i no binàries. No? Per tant, aprofito el vostre altaveu, que suposa tot aquest espai, per convidar totes aquelles persones trans i no binàries que vulguin participar a l'estudi, que estiguin disposades a explicar-me la seva experiència, doncs que estaré encantada de poder-la recollir. Trans i no binàries que hagin passat pel climateri. Correcte, que hagin passat pel climateri. I com et poden trobar? Ho dic perquè així ja ho fem tot ara. Deixarem el correu, podem deixar el correu... i tant. Sí? Jo pensava, deixem el correu i aleshores també podríem fer un altre capítol de la Malifeta explicant els resultats d'aquesta nova recerca. M'encanta. Som-hi, i tant. Anna, vols preguntar alguna cosa? Sí, clar. També pensant en com vivim, com s'entén aquest fenomen, aquesta etapa dins de la cultura, no? I de com ens ho hem empassat i tal. I com reivindicant la representació de dones grans al cinema. Ara, últimament, per exemple, amb aquesta temporada de premis hem tingut a la Emma Vilarassau doncs, reivindicant molt la bellesa, no? A tenir dones grans que puguem veure les seves històries. Creus que la representació del climateri en els mitjans de comunicació també ha influït en la percepció, en aquesta percepció que tenim d'ella? Totalment. Primer deixa'm dir fantàstica l'Emma, que a mi em va encantar, no? Que va posar a l'ull públic una mica aquesta etapa vital i com es va perdent la seva representació. I va fer una reivindicació que a mi em va semblar que era molt important perquè no només parlava d'oportunitats laborals, sinó també de visibilitat, de referents i de narratives més reals sobre el pas del temps al final i el rol de les dones que tenim dintre de la societat. Aleshores, perquè tot allò que no es veu sembla que no existeixi i no és cert, no? Per tant, el que necessitem és que, efectivament, els mitjans de comunicació més tradicionals han apostat, lamentablement, per o invisibilitzar aquesta etapa o quan s'arriba a caracteritzar-la d'una forma una mica negativa. Tots recordarem els anuncis de iogurts, de compreses, no? Ens ve la imatge de certes dones, no? I està claríssim en quins col·lectius els estàvem ubicant. Per sort, jo penso que tenim les xarxes socials que ara, amb referents com vosaltres també, que han obert tot aquest ventall perquè la menopausa i diferents col·lectius de dones entrin dintre dels mitjans. Sí, sobretot perquè sí que s'està reivindicant posar dones, històries de dones grans, però igualment tampoc tenen o sigui, no es parla d'això, no? O sigui, és com que si veus que són àvies o mares o el que sigui, però tota aquesta part que estem parlant ara, jo ara no recordo cap pel·lícula ni cap sèrie, potser algú d'aquí se li acut, però res, o sigui, com cap menció. I és com, ostres, si jo, vivint amb la meva mare, durant una etapa era com la conversa diària perquè la veia amb aquests fogots, com és que no està representat? Has donat el clau, perquè si existeixen, estan això com a mares, com a àvies, personatges sempre secundaris, però on estan les seves històries com a personatges principals i amb històries pròpies i potents? No hi solen ser, no hi solen ser. Per tant, una reivindicació a la que ens sumem també. Ens podries dir només perquè tinguéssim com més exemples quins són els mites que són pràcticament falsos de la menopausa? En trobarem uns quants. De fet, els portava anotats per intentar-me no deixar. Jo crec que en tenia 7 identificats, 7 principals de mites. El primer de tot és que és una etapa negativa de la vida de les dones. No és una etapa negativa perquè és una etapa vital més, com qualsevol altra. Espera't, un momentet, Ja.
Segueix. Més, que és una malaltia, ja ho hem dit. No és una malaltia, és una transició vital, una etapa vital, que és igual per totes les dones. Tampoc és cert, no? Malgrat que s'estima que el 80% de les dones o persones que deixen de menstruar, diguem-ho millor, patiran alguna manifestació del climateri durant aquesta etapa, moltes d'elles poden ser experimentades d'una forma molt lleu. És a dir, que tampoc no ho hem d'associar sempre que el climateri, ostres, això... Ara ho dèiem aquí. Ho dèiem, perfecte. Aquest exemple ha sigut fantàstic. El fet de que passi de la nit al dia, no? Sense previ avís, tampoc és cert. Hi ha tota una baixada d'hormones, és un procés en el qual els estrògens i la progesterona, les dues hormones principals de la vida fèrtil, comencen a disminuir i això no és d'un dia per un altre. I la reserva ovàrica. La reserva ovàrica. Exacte. D'aquí sortirem amb això. Que és sinònim de bellesa i finitud, això ja hem dit que claríssim que ho hem descartat, pèrdua o fi de la feminitat, tampoc, també ho hem descartat, i la pèrdua de la sexualitat, que també ho hem descartat. És a dir, ja veieu que hem anat despejant. Hem repassat tot. Exacte. Ja. Perfecte. Ara ja com per mirar-nos una mica també a nosaltres, els espais feministes tampoc és que haguem prioritzat aquest tema. O sigui, potser sí que hem parlat molt de la menstruació, no? Però d'això no, és que no ho hem parlat tampoc. Què podem fer? O sigui, com podem fer perquè dins espais feministes també comencem a parlar d'això? Bueno, jo crec que primer de tot visibilitzant-ho, no? Com estem fent avui, posant-ho sobre la llum i, per tant, està molt bé. El feminisme ha fet una feina molt important perquè ha reivindicat molt la fertilitat i l'autonomia sobre el propi cos, és normal, o sigui, necessitava posar molt focus aquí, però ara el que cal és ampliar una miqueta més cap a quan es perd aquesta capacitat reproductiva. Aleshores, el que necessitem és que s'abanderin, igual que ho han fet s'ha fet amb altres moviments, i per sort, doncs, feministes, activistes estan posant molta llum en això, que se'n parli, que es normalitzi, que entri a la veu popular, que això és el més important, que la societat faci aquest canvi de xip. Jo penso que això, el feminisme pot ser la clau. I també perquè entri en el relat i en el cap dels homes, no? Per ajudar també a aquestes noves masculinitats, que entri tot aquest i que cali aquest missatge, no? De les necessitats que es poden tenir les persones en aquesta etapa vital. Alguns referents que hi hagi, que tinguis, no sé, com perquè la gent comenci a seguir-les I o tant, llegir-les. si voleu després, no sé si podem posar a la descripció del podcast alguns Sí, enllaços, clar, doncs sí. els posarem. Vale, perfecte. Doncs us emplacem a que ens seguiu. A que els consulteu. Exacte, és que estupendo això. Clar, referent a això de que ha d'estar, no, com en el debat públic, també les institucions hi deuen tenir un gran pes i ens preguntàvem quin és l'enfocament que hi ha des de la salut pública. Clar, des de la salut pública, jo crec que s'ha avançat molt. És veritat que ja no tenim aquesta visió tan centrada en l'home, però, malauradament, històricament, venim d'un viatge important en aquest sentit. Per tant, necessitem que els sistemes sanitaris tinguin una visió encara més holística d'aquesta etapa vital, és a dir, que no s'agafi fragmentadament. De vegades el que passa és que això comporta més sobremedicalització i el que hem d'entendre és que de vegades doncs, és una etapa que pot comportar diferents manifestacions i que per tant hem de tenir una visió molt global, molt holística per poder fer acompanyaments i tractaments molt més personalitzats, que no caiguin només en la medicalització. De vegades les dones deien jo de vegades només que em senti escoltada i recolzada ja està. Hi ha un estudi a Regne Unit, que ara no us sé dir el percentatge, però també el podríem deixar, que diu justament això, que les dones prefereixen, no? Les dones que van als serveis de salut, el que volen és sentir-se escoltades, recolzades i que et diguin però és que això és una etapa normal, el que t'està passant no passa res, no pateixis, és normal que els hi donguin la pastilla. Un acompanyament psicològic. Totalment, una escolta, i amb això ja és com, després, vols que et dongui? No, ja està, jo el que necessitava també és que tranquil·litzar-me, no? I veure que això és normal i que és compartit. Clar, i sobretot és això, estàs transitant cap a una altra etapa desconeguda, no? Doncs poder parlar i totes aquestes inquietuds, preguntes, doncs, clar, si ningú t'escolta o no tens l'espai, doncs es fa una mica complicat. No, digues. No, és que se m'ha ocorregut arrel d'això, que potser algú que estigui en el món de la salut pública s'escudaria davant d'això dient que no hi ha prou recerca. Tindria raó? Tindria raó perquè no hi ha prou recerca, però no s'han dedicat suficients fons. Per què? Perquè hem estat més ocupats
en les afectacions que incloguin els homes, està clar, i quan no, quan hem obert una miqueta més cap a la dona, doncs ha anat més cap a les etapes reproductives i la fertilitat, perquè també és una miqueta la comesa que ha tingut la dona històricament. No? Per tant, mica en mica s'està obrint aquest espai més d'ampliar la recerca i de destinar fons, però cal una crida, fem des d'aquí també, perquè les diferents entitats, fundacions, els governs posin més diners a disposició per continuar investigant com afecten determinats aspectes dintre la menopausa que encara no es coneixen. I les empreses? Hauria d'haver-hi baixa per menopausa. Aquest és un tema complicat. Hi hauria d'haver baixa per menopausa. Clar, es posa sobre la taula, que l'estudi posa sobre la taula la necessitat que hi hagi permís de dies per menopausa. Ara bé, també hi ha l'altra cara de la moneda, no? De dones que en el següent estudi que estem fent que diuen és que jo no el vull agafar perquè després jo estaré discriminada novament. És que mira, torna a agafar la baixa un cop al mes perquè no sé què, no? Amb la menstruació en aquest cas, però amb la menopausa podria passar el mateix. No? Aquest és el relat que m'estan traslladant ara mateix. Jo penso que hi hauria d'haver una regulació laboral al respecte, igual que s'ha inclòs la baixa per menstruació, el permís per menstruació també pogués una per menopausa, claríssimament. Però més enllà d'això, les empreses poden fer moltes coses. És a dir, veiem que amb independència del tipus d'empresa, perquè clar, depèn molt del sector, del tipus d'empresa, algú dirà, bueno, però és que jo el meu tipus de treball... Però anem a veure. Hi ha empreses que poden fàcilment aplicar flexibilitat laboral, que hi pugui haver-hi opcions com el teletreball, jornades híbrides, bueno, opcions així. Hi ha empreses que no, ho entenc. Doncs aleshores el que es pot fer segur són adaptacions a l'espai laboral. Poder, depèn d'on estigui treballant, he de portar un uniforme, doncs que l'uniforme sigui amb roba transpirable, que m'ajudarà amb els meus fogots, o que tingui moltes mudes de recanvi, o que si estic en algun espai tancat, doncs que estigui, no sé, per exemple, sota la ventilació, que em doni bé, per tant jo pugui estar més còmode, o que tingui fonts o espais on refrescar-me de forma propera. Per tant, això penso que les empreses sí que ho poden fer. També, què poden fer? Fer protocols d'acompanyament, és a dir, disposar de persones que siguin referents de menopausa, una persona que tu puguis sentir-t'hi còmode per anar a parlar i dir-li, mira, em passa això, em passa allò, o necessitaria aquestes adaptacions, què puc fer? No? Algú que pugui ser de confiança, i el que dèiem, aquests permisos laborals específics també seria molt oportú. Sí, bàsicament acompanyar, vull dir, amb la paraula més àmplia, no? El concepte més ampli de l'acompanyament doncs està allà veient amb qui treballes, no? I mirant una miqueta per elles. Com es viu la menopausa en altres societats? És cultural la manera que tenim aquí de viure-la? Hi ha altres formes de viure-la? Abans ho deies, no? En societats que parlen més les coses o que tenen com una vida més comunitària, potser es tracta d'una altra manera. Totalment. La menopausa canvia completament, varia molt com es viu en funció de la cultura i del context social. Això també és important, el context social, el context socioeconòmic, que pot brindar-nos unes possibilitats o unes altres, i m'agrada també reivindicar-ho. Si mirem les societats orientals, és molt diferent. Aquesta etapa es percep de manera més positiva, més natural, com una etapa de més serenitat, de major experiència, saviesa, com que la dona ha ascendit socialment, no? És un referent. Si anem a les societats indígenes, també aquesta transició és l'entrada a un major estatus de respecte, d'autoritat, no? Són es diu com les guardianes del coneixement. Fixeu-vos que maco, Molt maco. Què passa a l'occidental? El silenci, l'estigma, clar, què passa? Aquestes societats, aquestes cultures estan enfocades en la bellesa, en la joventut, en la productivitat. En la productivitat total. Exacte. Aleshores, què passa? Aquí desapareix la diferència absoluta. Per tant, jo penso que la bona notícia és que tenim societats que ho fan molt bé i que, per tant, podem aprendre'n molt. Clar, sí. Jo tinc una pregunta que se m'ha ocorre, és una mica rara. Ui. Estava pensant, la faig o no? Bé, la faig. Si no, em pots dir que no ho saps, Perfecte. Però els resta de mamífers també tenen menopausa? Aquesta pregunta l'has posat... Jo he avisat, ja. L'has posat complicada, Si no, saps, no passa res, però he pensat, ostres... Clar, si menstruen, hauran de deixar de menstruar. Tu ets molt llesta. A veure, que contesti ella un moment. Sí, li estic donant temps. Et contestaré. Mira, en comparació amb la majoria de les espècies mamíferes, les quals continuen sent capaces de reproduir-se fins al final de la seva vida, la menopausa és un fenomen únic i particular tant en dones, orques com ximpanzés. Uau! Toma resposta! Vaya pregunta més bona he fet. Em volia pillar, Em volia pillar. He posat aquí, animal. M'ha posat molt difícil. M'ha agradat molt aquesta resposta. Que curiós. Molt bé.
No, ja està. N'estàs això i ja estic. No, jo crec que ja com per anar tancant una mica, coses que puguem fer per viure millor aquesta etapa. No sé, consells, tips que diguem, que ara apuntarem per quan ens arribi, però no sé, hi ha maneres de fer-ho més fàcil, no? Suposo. Sí. Primer de tot, estar informada. O sigui, el vostre podcast, fantàstic. Mira, doncs passeu-li a tothom, eh? L'enviarem a Dale tothom. like. Molt bé, públic. Dale like i comparte, completament. Exacte. Estar informades i cercar informació contrastada, perquè clar, ara tenim un mar d'informació cada vegada. És que això els animals ho vaig veure en un... En un TikTok. Però bueno, ho hem contrastat. Tot el que diem aquí està contrastadíssim per la Clara. Exacte. I la segona cosa que diria és parlar-ne i fer tribu. O sigui, entre nosaltres, parlar de forma honesta, natural, clara del que ens està passant i així doncs, fer llaços de sororitat, que això és molt important. Acceptar, perquè de vegades costa, no? Dir, ostres, no? És veritat, sí, s'ha acabat una part del partit, ho dèiem, s'ha acabat, per tant hem d'acceptar, no? Però, escolta, tenim l'altra mitja part. Per tant, com abans acceptem, abans gaudirem d'aquesta segona La mirada part. positiva queda encara mitja part. O sigui, mitja. No, és que a mi m'agrada molt de la saviesa i el coneixement. Sí. Això m'ha encantat. Jo em comportaré així quan tingui la menopausa. Em sentaré així i diré, veniu a demanar-me consell. Una altra cosa que diria segur és cuidar l'estil de vida i jo diria comencem-lo a cuidar ja. Sí? Vull dir que sabem que la menopausa potser no serà tan a prop, però sí que és important doncs, dieta equilibrada, l'activitat física regular, el descans, tot això importantíssim. Cercar ajuda, si es creu oportú, i, com dèiem, renegociar la pròpia identitat. Això són uns deures que jo ja m'estic començant a agobiar, amb això d'un altre cop preguntar-te qui ets. No, però això anirà venint, no et preocupis. Si t'ho preguntes tant, ja arribaràs a aquella època i ja tindràs els deures fets. I diràs, bueno, doncs ja sóc qui volia ser, seguim. No, perquè ella ha dit que no, que això no va així. Jo pensava que sí, però es veu que no. Vale, doncs no sé, algun recurs que puguem recomanar aquí per tothom. Home, primer de tot jo us he portat a les meves amigues de la Malifeta, us he Ah, portat que a l'estudi guai! perquè el tingueu i si us sembla... Si us sembla, doncs també Que podem guai. deixar tots els recursos que puguin ser d'interès enllaçats i bueno, també el correu per si necessiten alguna cosa, tot el que puguem contribuir, doncs aquí estem. Vale, molt bé. Jo l'aguanto. I per últim, un missatge clar, o sigui, com una frase ja superclara perquè la gent sàpiga de què estem parlant i no es liï. Bueno, jo el que diria és algo positiu. O sigui, que no és un final, que és una transició a una nova etapa, que no és una pèrdua, sinó una transformació, que això pot comportar reptes, però que també estem preparades per assumir-los. Molt bé. Moltes gràcies, Clara. Moltes gràcies, A Clara, per vosaltres. haver vingut. Molt bé, passem a les recomanacions. Sí. Evidentment, recomanem... Clar, exacte. El tabú de la menopausa. També, bueno, avui les recomanacions, l'Anna i jo les portem molt diferents. Jo estic últimament repassant la filmografia de la Nora Ephron i que és una de les grans mestres de la comèdia romàntica, gènere molt maltractat en general, que és guionista, és directora, ella és periodista, i va redefinir el gènere de la comèdia romàntica amb històries molt enginyoses, diàlegs brillants, protagonistes femenines molt divertides. Concretament us vull recomanar quan en Harry va trobar la Sally, perquè és una comèdia romàntica intel·ligent, fresca, que m'encanta, i perquè hem de defensar que el gènere de comèdia romàntica no és només per noietes i que no és cine de segona. No tot, almenys no tot. I a més han envellit molt bé les seves pel·lis. Exacte, O sigui, que en és això fantàstica. molts directors homes molt famosos no poden dir el mateix. I també aprofito la teva recomanació per recomanar també els seus llibres perquè són molt divertits i és Molt que bé. la Nora Ephron, de veritat, és que és una sàvia també i val molt la pena. Coragra, que també l'han editat en català fa poc, i la de No m'agrada el meu coll, boníssim. O sigui, Ai, sí, que és molt xulo. sí. O sigui, et rius i aprens a la vida i dius, ostres, quina raó té. O sigui, és que aprens molt amb la Nora Ephron. Jo crec que la meva recomanació ja ho vaig fer en algun episodi passat, però és llegir La mala costumbre de l'Anna Portero. En general, llegiu a l'Anna Portero perquè és estupenda i la seva primera novel·la és molt, molt top. Ha arrasat allà on s'ha venut i
parla sobre la infància trans des d'una visió molt de classe obrera Guinyo, guinyo. i on hi ha molt latent la marca de referents, no? Llavors, crec que és una història que t'apropa molt a la realitat trans i està escrita, vamos, amb una delicadesa increïble, així que... És un bon llibre per regalar, també. Sí, és un llibre que, bueno, jo ja Sí, l'he aneu regalat pensant, més d'un cop i és sí. que a tothom li encanta. Vull dir, és que no falla. Alana Portero. Tu vols recomanar alguna cosa, Clara? No, jo estic apuntant tot el que esteu dient. Molt bé, perfecte. Doncs passem a la recta Sí. final. Clara, no marxis, que ara fem una mica d'agenda. Recordem que això estava dins de la programació dels actes del 8M d'aquí de Vilanova. Per tant, encara hi ha més actes perquè tot això són els dijous feministes i el proper dijous 27 hi haurà el taller d'autodefensa per dones i dissidències que es farà també aquí al Casal de Dones Cala Tomasa i on encara queden places. Només cal que us apunteu al formulari que trobareu a l'Instagram de Buyanga i si no teniu Instagram doncs pregunteu i us passem un link per WhatsApp per on sigui. Vale? Que no sigui que per no tenir xarxes no us apunteu. Exacte, molt bé. Després seguim el següent dijous, que serà 3 d'abril, hi ha l'espai de masculinitats amb el Pau Peralta, ja no accepta més places, estem molt contentes. Sí, S'ha gràcies. patat aquest taller. Gràcies, homes de Vilanova. Feministes, sou l'esperança. Sí. Bueno, a veure, Sí sou. Sí sou. a poc a poc s'ha de treballar això, no és només anar i ja està. No, és una feina... Bueno. I això, i després, el 10 d'abril, doncs, la presentació del llibre Feminisme en disputa, que serà a l'Ateneu i que serà doncs, a les 7 de la tarda. Dijous ocupats, portem Sí, ja uns quants, de sí, fet. sí. Qui no fa coses de feminisme és perquè no vol. El dia 3 d'abril, si t'has quedat fora del taller de masculinitats o no ets un home, pots venir als Jardins de Can País a les 6:30, escoltar i participar al col·loqui sobre urbanisme a Vilanova, titulat Vilanova 2030, on anem a parar. Amb Josep Manel Almatller, regidor de la CUP Vilanova, la Laura Vega, diputada del Parlament, i el Jaume Mercè de l'Emma Garraf i una servidora que estarà moderant tot plegat. Sí, pintaza, la veritat. Vindràs a veure'm? Sí, clar. Vale. Jo allà on vagis, ja ho saps. Vale. I després, apunteu, això és molt important, vale? 5 d'abril, manifestació estatal pel dret de l'habitatge. Hem de tornar a sortir al carrer, d'acord? Llavors, busqueu la vostra convocatòria i anem totes perquè s'acabi ja d'una vegada el negoci, l'especulació i puguem totes viure en llocs dignes, no? I tant, i anirem. I, bueno, doncs això és el que I ja l'agenda, està, sí. que Déu-n'hi duret, l'agenda, fins a l'abril. I per acabar, doncs, com sempre, un aplaudiment que us sangrin les mans molt fort per la Sonia i el Joni, que són les nostres persones preferides del món mundial. I gràcies també per vindre. No? Gràcies per estar aquí. Per acollir-nos. Gràcies, Buyanga, i a tota la xarxa feminista del Garraf per poder fer possible aquest acte. També un cop més demanem perdó a la gent que s'ha quedat fora, no ha pogut Sí, entrar perquè estava tot ple. Gràcies, Irene, també per fer-ho possible, perquè... A tu per aguantar-me. És que si no, no seria. Jo no sé com ho fas, tampoc, o sigui que moltes gràcies. I ja està, gràcies, Clara, una vegada més. A vosaltres. I ja està. Malifeta feta.